Molt bon dia a tots i a totes, membres de la mesa del Parlament, vicepresidents, diputats secretaris, presidents o portaveus dels grups parlamentaris, consellera d'Economia i Finances, els càrrecs del Departament d'Economia i Finances, secretari general i lletrat major, senyores i senyors, molt bon dia a tothom. Els dono la benvinguda a la seu de la sobirania nacional del poble de Catalunya, avui que el Govern registra de nou el projecte de llei de pressupostos de la Generalitat per l'any 2026. La tradició marca que l'entrada dels pressupostos s'institucionalitzi en aquest acte solemne en el despatx d'audiència del Parlament de Catalunya. I per bé que els tornem a entrar, valia la pena de mantenir aquesta litúrgia, de mantenir aquest acte solemne que ens reforça col·lectivament, institucionalment. Perquè el Parlament és la institució on els representants del poble, de la ciutadania, confrontem idees, bastim consensos, determinem on rauen les discrepàncies. És l'indret on es presenten, es debaten i s'aproven els projectes polítics que determinen quina mena de país volem ser. Un dels projectes més importants, un dels projectes de llei més importants és precisament la llei de pressupostos. I la llei de pressupostos té preferència respecte als altres treballs parlamentaris tal i com estableix amb bon criteri el reglament del Parlament de Catalunya. Per tant, des d'avui fins al debat a la totalitat i, si escau, fins al debat i votació final del text, l'activitat de la cambra estarà centrada majoritàriament a desenvolupar tots els tràmits relacionats amb la tramitació d'aquest projecte de llei. Després explicaré en detall quins seran els terminis, quin serà el calendari de les properes setmanes. Abans, tanmateix, voldria remarcar breument que això és així perquè el projecte de llei de pressupostos, tal com he dit, és la iniciativa legislativa amb una transcendència més gran i més àmplia de totes les que tramitem en el Parlament, de totes les iniciatives que tramitem al Parlament. La llei de pressupostos i la llei de mesures fiscals, financeres, administratives i del sector públic defineixen quins recursos es destinen i en quins àmbits. Recursos que, malauradament, continuen sent limitats. Tot el debat a l'entorn del finançament de Catalunya és un debat absolutament rellevant, transcendent. Són, per tant, l'eina que impacta de manera més directa en la vida dels ciutadans, de les famílies, de les institucions, de les administracions, de les empreses, en la vida de la gent. Precisament perquè té una incidència tan àmplia i generalitzada en el conjunt de la nació, és desitjable que s'escoltin totes les veus, que es debatin les propostes i esmenes i que s'actuï, i ho torno a subratllar amb generositat, per guanyar-se la confiança de la cambra i a través d'aquesta confiança, la confiança de la ciutadania. Dit això, em plau donar la paraula a la consellera d'Economia i Finances, l'honorable senyora Alícia Romero Llano. Moltíssimes gràcies, president. Vull agrair-li, com sempre, la predisposició i les facilitats que ens posa per poder fer aquest acte, un acte, com deia ell, simbòlic, però que no deixa de mostrar la rellevància de la llei que avui inicia el seu tràmit, que són aquest projecte de llei de pressupostos per l'any 2026, probablement la llei més important que aprova un Parlament durant l'any, és aquella que fixa les prioritats del govern, el negre sobre blanc de les polítiques que vol tirar endavant el govern per afrontar els reptes i les oportunitats que té el país i, per tant, no se'ns escapa que avui és un dia important per nosaltres. Aquest matí, fa tot just una estoneta, el govern ha aprovat
aprovat amb un Consell Executiu extraordinari aquest projecte de llei de pressupostos, també el projecte de llei de mesures fiscals i financeres, molt important, és la llei que acompanya pressupostos i que ens permet també agilitzar alguns elements a l'administració i també modificar la política fiscal del govern i d'alguns elements. Per tant, crec que més enllà del simbolisme, avui el que presentem és prou rellevant, molt pel govern, també pel país. El país necessita pressupostos i gràcies al suport que hem rebut del grup parlamentari dels socialistes, d'Esquerra Republicana i dels Comuns, avui podem presentar aquest projecte de llei que té tots els suports imprescindibles perquè els puguem aprovar en la tramitació parlamentària que avui s'inicia. Són gairebé 50.000 milions d'euros, més de 9.000 milions en relació als darrers pressupostos aprovats l'any 2023, un creixement del 22%, l'economia va bé i això es nota en aquest augment dels recursos per dedicar a fer polítiques públiques al mig de la sanitat, de l'educació o dels drets socials i, per tant, crec que és rellevant aquesta xifra. A més, degut als acords que hem fet amb aquestes dues formacions polítiques, hem pogut habilitar més de 4.600 milions d'euros per fer front als compromisos 26-30 al que hem arribat amb ells. Per tant, molts recursos que sumats als 4.100 que ja plantejava el projecte de llei per inversions, crec que recursos per dedicar, com dic, a millorar la qualitat de vida de la gent, a generar prosperitat, que aquesta pugui ser compartida i, per tant, un projecte de llei que respon o intenta respondre a les necessitats del país i que intenta estar al servei de tothom. Per tant, un projecte ambiciós que podrem també detallar properament en els diferents tràmits parlamentaris i que esperem que ben aviat el puguem aprovar. Moltíssimes gràcies, president, de veritat, a la mesa, als portaveus que han vingut i, evidentment, al meu equip, a l'equip d'Economia, que ha fet una feina ingent per 2 vegades aquest any i crec que cal felicitar-los, perquè realment tenim un equip com a país, ens hem de felicitar. Alguns dels que estan aquí han estat al Departament d'Economia i saben que tenim molta sort de tenir uns professionals al nivell del que hi ha a Economia i a la Generalitat. Així que també moltes gràcies i bé, molt satisfets de ser aquí amb aquest projecte de llei de pressupostos, de llei de mesures fiscals i financeres i que pugui començar avui mateix la tramitació. Moltes gràcies, consellera. Com deia abans, des d'avui s'activa tot un calendari per donar resposta a la tramitació d'aquests 2 projectes de llei. Una vegada presentat al registre, aquest projecte de llei es tractarà a la mesa. La mesa ho prendrà en consideració en una reunió que durem a terme a les 12 del migdia. En aquesta reunió l'admetrem a tràmit, la qualificarem. I posteriorment reunirem la Junta de Portaveus a 2:15 per tal que pugui fixar el calendari de tramitació d'aquestes iniciatives, per bé que el reglament ja estableix alguns terminis que són innegociables. Una vegada s'hagi admès a tràmit per part de la mesa, es publicarà en el butlletí oficial del Parlament i a partir d'aquí s'obren aquests terminis a què feia referència. El termini per presentar esmenes a la totalitat és d'un mínim de 10 dies naturals. Paral·lelament, també s'obre un altre termini, no inferior a 20 dies naturals, per presentar les esmenes a l'articulat i a l'estat de despesa. També s'habilitarà dins els 7 primers dies un calendari de compareixences dels consellers i conselleres a les comissions corresponents, a les comissions legislatives corresponents. Per tant, la setmana que ve, entre dimarts i divendres, se substanciaran totes les compareixences de tots els consellers i conselleres, de tots els departaments. Una vegada exhaurit el termini per esmenes a la totalitat, es podrà celebrar el debat de totalitat en el ple d'aquesta cambra. La previsió és que es pugui celebrar el proper 4 de juny. Si es supera el debat a la totalitat, es portarà a terme el debat a la totalitat de les seccions pressupostàries en cadascuna de les comissions legislatives, departament per departament. Posteriorment, acabat el termini de presentació d'esmenes a l'articulat, tindrà lloc en comissió el debat tant del projecte de llei de pressupostos com el projecte de llei de mesures fiscals, financeres, administratives i del sector públic. És allí on s'elaborarà el dictamen. I finalment se celebrarà un darrer ple
que acollirà el debat final i, si escau, l'aprovació dels 2 projectes de llei. Aquest ple se situaria al voltant del 2 de juliol. Per tant, d'aquí una estona, al migdia, celebrarem aquesta mesa d'admissió a tràmit i a partir d'aquí començarà el treball parlamentari dels diversos grups de la cambra. Evidentment, com a president del Parlament, el que els demano és una actitud de generositat i de servei insubornable. Moltíssimes gràcies i molt bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs vinga. Ja hi som. Molt bé. Això ens